Bon dia a tots. Fa calor, I no hi ha moltes ganes de fer les maletes, encara que s'ha de fer. I també hem de buscar una disfressa. Un barret. 2. Un per mi. Bé. No, oi? No. He estat tot el dia avui buscant coses pel meu cau, però no trobo res. Suro. No em serveix el suro. Oh! Una surera. No. Què puc agafar? Bé, us volia parlar sobre el que m'ha contestat l'Eric mentre vaig buscar, tranquils. Doncs això, l'Eric em va respondre sobre la mitosi. Jo crec que no, perquè si el nou ordre ha planificat una cosa, crec que serà, doncs, que ja ho han trobat la manera de fer-ho i tot. Perquè aquests no són com tu, Eric, no són com tu. Que dius, va, vaig a fer d'Einstein, vaig a fer un forat negre. I després, peta la cara. Bàsicament. I bé, el que ens va passar als túnels, i vaig venir perquè em vas obligar després de rescatar-me a la presó. Podria haver-me escapat jo sol. Però és igual. Aquí... Barret. No, no veig de pirata. És de Venècia, No, després no. Torre Bisònic? Sí, aquest sí. Una bossa. No sé. No hi ha res dins, d'acord. Doncs necessitaré. On són? Un és un Smith. I l'altre és un Smith. Són molt importants per la supervivència. Què més? Papers. No sé si em serviran de gaire, però papers. I calés. Tornavici. Què és això? No, oi? Camufla la identitat bastant bé, però no és el meu estil. I què? Això de l'espam us ha afectat gaire? A mi no, ja ho sabia. Sí, ho sabia jo. Jo sóc... lo mejorcito. Ho vaig descobrir quan estava engabiat al cos. No us vaig voler dir res, però... ja ho sabia. I res. Algú en sap res del que estava amb mi a la presó? Em sonava la seva cara. Però no sé, no m'hi accés gaire. És igual. Això, ja ho he agafat. Fires. La barreta que m'agrada. Oh! No. No soy tu padre. Ai, que se rompe. Crec que us he trobat la disfressa perfecta. Unes ulleres. Sí. I bé. Això. Jo crec que ja he acabat. No sé que algun llibre... Està bé. No. Jo ja estic. Sí. Doncs... un moment. Això ho guardarem per aquí dins, per si algun dia surge. Aquestes ulleres no m'agraden. El barret aquest sí, m'ha agradat. Doncs mira, us faré el nuevo look. No, aquest no. No queda bé. No ho sé, no l'he vist. Nuevo look de Dargoku. Irreconeixible. Bé, és igual, sí. Doncs bé, espero que us feu les vostres maletes, perquè jo
abandona aquest cau. Un moment, una cosa molt important. La clau. Potser em serveix, potser no em serveix, qui sap. Me lo guardo a la butxaca. Tornavís també a la butxaca. Tornavís aquí. Doncs això, feu-vos les maletes i si algú pot, que em vingui a recollir o que m'ofereixi lloc per estar-m'hi, perquè jo no tinc gaire lloc. Aquest era el meu cau, sí, el tinc controladíssim. Bé, doncs que us vagi bé. Adéu. Thanks for Pandorica takes the universe. But bad news, everyone. Because guess who? Ha! I said you lot, you're all whizzing about. It's really very distracting. Could you all just stay still a minute? Because I am talking! Now the question of the hour is, who's got Pandorica? Answer, I do. Next question, who's coming to take him from me?